i bueno, serà el primer pic que torni com a contrari i bueno, il·lusionat per tornar a Son Moix, però bé, ojalà puguem aconseguir els 3 punts. Dos equips que bueno, han començat molt bé la lliga, amb una dinàmica molt positiva. Jo crec que, bueno, és que se decidirà per petits detalls, és que més acertat estarà pot s'endugui la victòria, no? A tothom li agrada tornar a casa, sentir-se valorat a casa, però bueno, de moment estic aquí, estic molt content a Albacete i de moment pues no me plantejo aquesta opció, ja veurem a un futur el que pot passar, però bueno, de moment no. L'Eivissa s'estrena aquesta temporada.